Vine a la botiga al carrer, dissabte, dia 27, des de les 10 del matí fins a les 9 del vespre. Vine a la botiga al carrer, compra els comerços associats i aconsegueix un carro de la compra de disseny exclusiu. Demana la teva butlleta de participació al teu comerç habitual. Vine a la botiga al carrer, t'hi esperem. Federació d'Associació de Comerciants de Sant Cugat.